Hi ha moltes espècies de bolets verinosos. Són unes poques, molt poques, espècies les que realment donen intoxicació greu. Una és la Farinera borda, la Manita phalloides, i després l'Epiota. Aquestes són realment les més perilloses. Que producen un fracaso hepático y que puede llevar, digamos, a la muerte del paciente, al trasplante del paciente, para salvarle la vida, con lo cual imagínense, digamos, la situación tan grave, ¿no?, que puede provocar. A pesar de que portem molts anys demanant a la població que vigili molt a l'hora de menjar bolets que ells mateixos han collit, ens trobem que un any darrere un altre, doncs, la gent segueix menjant bolets que no coneix. Són toxines extraordinàriament resistents, con lo cual, aunque uno, bueno, pues se haga su comida, pues se va a intoxicar igual. I al cap d'unes hores, doncs, comencen alguns a experimentar símptomes. Quins? Doncs, per exemple, mal de panxa, diarrea, vomitar, i llavors van a un hospital, i a l'hospital aleshores es troba, diguem, amb la necessitat de saber si són aquests bolets tòxics o no, i llavors ens envien les mostres a nosaltres. Tranquilizar al público en relación a la seguridad sobre las setas que podemos comprar en los comercios, las cuales tienen un nivel de seguridad y un nivel, digamos, de un control de calidad excepcional. De hecho, no sé de ningún caso en los últimos años que se haya debido una intoxicación a una seta que se ha comprado en un comercio.